Hola, molt bona vesprada. Arranquem la setmana i ho fem amb un nou projecte d'implicació amb el medi ambient, de reciclatge, tota una lliçó que es donen de nou des del Col·legi Sant Francesc de Borja de Gandia. Recorden aquell sostre eh, ecològic fet amb botelletes de plàstic, botelles d'aigua? Doncs bé, eh, continuen aprofitant-lo, continuen lluint en el pati del Col·legi Sant Francesc de Borja, però és que han afegit ara, també fet amb, aprofitant es, les botelles de plàstic d'aigua, un hort vertical ecològic. Com és? No s'ho imaginen. Anem a mostrar-ho perquè hem anat al, al, col·legi i allí estava Carlos Serrano, el professor, amb el seu alumnat de sisè, que ha fet este hort vertical ecològic. El floricol, maduixes, el jolivert, encissam, són les verdures que tenen plantades i ja van apareixent algunes maduixes. Si és que es podrien imaginar la il·lusió de l'alumnat que ha fet este hort vertical ecològic. Anem a vore-ho. I quan acabi no es veni perquè a partir d'este dilluns, cada setmana, cada dilluns, anem a estenar un microespai per a tancar el programa dedicat a la cursa de la dona. Sí, el 23 d'abril és la cita. Nosaltres anem a calfar motors per a parlar del cartell, conèixer la seva autora per a -les entrenaments, de la informació bàsica, punts d'inscripció, els preus, períodes per a escriure's i participar. Estarem allà en directe el 23 d'abril, eh, des d'aquest punt de sortida i d'arribada en l'Avinguda de les Esclaves. Però, ja sabem, quan acaba el programa, cada dilluns, a partir d'avui, microespai dedicat a informació bàsica de la cursa de la dona. Però anem ja directament a veure aquest hort vertical ecològic del Col·legi Sant Francesc de Borja. Se recorden d'esta imatge el sostre reciclat que Lluís así de valent en el pati en cara del Col·legi Sant Francesc de Borja de Gandia. Hem tornat. Ja vàrem dedicar un programa a esta fantàstica idea treballada per alumnat dirigint pel el professor Carlos. Ens han cridat, escolteu, que tenim una altra activitat. Una jardinera vertical també feta amb botelles de plàstic material reciclat. Eh, tenen ganes de veure -ho? Pues anem. Estan veient part d'aquest hort vertical que està dins del Col·legi Sant Francesc de Borja. Eh, és obra de l'alumnat de 6è del grup C. Eh, el seu professor Carlos ha treballat de Vallada valent i s'ha mostrat aquest missatge de respecte i sobretot de reciclar. Fantàstic el resultat. No? Eh, anem a conèixer-ho al detall. Així tenim els primers alumnes que van explicar-nos eh, que ens mostren. Comencem per Geneva. Geneva, què tal? Bona vesprada. Bé, bueno, comenta'ns. Tu diràs, fes-nos la introducció d'aquest or vertical que heu fet. Hola, molt bon dia. Em dic Geneva i sóc de la classe de CCC, del Col·legi Sant Francesc de Borja. Vaig a parlar-vos sobre el nostre segon projecte, anomenat Vera 2.0. Per a fer memòria, l'any passat vam fer l'ecosostre amb més de 1.000 ampolles, que va simular el mar i ens va proporcionar ombra durant tot el curs i la seva bonica decoració. També hem fet més coses amb material reciclat, com per exemple, vam anar a la carrera d'Espurna i vam animar amb ampolles plenes de mica, que van, eh, simular, amb, que van simular maraques. Bon, anem a centrar-nos en este meravellós projecte, vos deixa amb el meu company a mi. Bueno, abans d'anar a mi, tu has comentat, eh, eh són estes, no, Geneva? Les eh, maraques que fèieu en, en Espurna. Vore, fes sonar. bueno, fantàstic. I tot això important, reciclat, aprofitant les botelles de plàstic per a que tinguin un final eh, més respectuós amb el medi ambient. I ara sí, eh, Amin, continua l'explicació i així Santiago es mostra un poc o podríem dir, no? l'estructura d'aquest or. Comenta'ns. Hola, sóc Camín i vaig explicar com hem fet aquest projecte. Primer, eh, amb els ampolles ens hem netejat i hem tallat la part trasera. També hem foradat els taps. Seguidament, amb els filferres que ens ha sobrat de l'any passat, hem fet una U al revés. Ah altres dos per de més o menys un pal per a sujetar la primera a la segona i altres dues xicotetes a la segona a la, a la part tracera i amb una ah, corda anul·lada ah. amb altra part tracera. I ara segueix el meu company Mohamed. Pues Mohamed completa l'explicació d'esta fantàstica obra. Hola. Digues. Hola, molt bon dia. Em dic Mohamed. Vaig explicar el funcionament d'aquest projecte i la varietat de plantes que tenim. Com podeu veure en el projecte que està així, hem ficat terra les dues ampolles. Hem ficat una planta dalt i altra planta baix. Quan reguem la planta de dalt, l'aigua es filtra per la terra i com hem fora dels estaps, la, la, segona planta es rega automàticament. L'aigua sobra de les dues ampolles, cau a la part de d'una de les ampolles i així, quan la volquem, Arreplegueu l'aigua. Arreplegueu l'aigua, reciclant així l'aigua. La varietat de plantes que hem plantat són aquestes sis. Enciam, julivert, floricol, bròcoli, maduixes i enciam fulla de roble. Tenim moltes ganes de tastar-ho. <laughs> Ara segueix la nostra companya Hanna. Bueno, però antes d'anar amb Hanna i altres companys, bueno, així ja teniu els fruits, la primera maduixa que ja va creixent. Eh, bueno, aquesta serà per a tu? Aquesta te la menjaràs tu? Sí. Bueno, pues la guarda, posa-li el teu nom. Seguim amb este fantàstic hort vertical del Col·legi Sant Francesc de Borja, perquè falta conèixer un poc el detall quin ha sigut el procediment per a fer realitat, perquè hem vist la teoria. Anem a un poc més al detall. Projecte Vera 2.0. Ese és el nom que, pues, que il·lustra eh, tota aquesta idea, aquest comboi, no?, aquí en el Col·legi de Sant Francesc de Borja. Estem en l'aula del grup 6 Z, que són els que han treballat aquest or vertical. Després tornarem al corredor per a que el professor Carlos es explique eh, pues, un poc al detall, no?, també tornarà a veure esa meravella. Com s'ha treballat així dins de l'aula, ja veuen alumnes que estan eh, pues, amb algunes de les ferramentes que han utilitzat, per exemple, Hanna, que va a contarnos eh, cómo arrancar todo y así te de de la tabla, tú ho dirás. Eh, hola, me llamo Hanna. Eh, trabajando el proyecto hemos dado muchas materias, la cual primero fue naturales, porque había, hemos aprendido a plantar y hemos aprendido muchos tipos de plantas. Después fue plástica, aprendimos a hacer el macetero doble con solo botellas de plástico y alambres después fue valores porque trabajamos todos en equipo y dimos lo mejor de nosotros por un bien común la tierra después son otras tres materias que van juntas que son inglés valenciano y castellano aprendimos todos los nombres de todas las plantas que pusimos en los maceteros en esos tres idiomas por ejemplo maduiches en valenciano strawberries en inglés y fresas en español y por último dimos matemáticas donde utilizamos más de 100 botellas de plástico para hacer un macetero y calculamos cuánto alambre teníamos que utilizar. En mi opinión, el proyecto me pareció muy divertido. Además, es ecosostenible y ecológico. En este proyecto tenemos muy en cuenta las tres R: reducir, reciclar y reutilizar. Mm -hmm. Bueno, la lliçó ben apresa i estàs aprenent molt. dona gust, no? És un recurs didàctic complet, eh, perquè no és la, transmetre la, la teoria, no el coneixement, sinó que treballar-ho des de l'aula i això és el que es fa amb el projecte Vera 2.0. Me'n vas per ací sí, perquè anem a completar un poc més eh, com ha estat el procés, no? El, el divertir-se mentre estan aprenent i crec que ací tenim, digues el nom, Sebastián, ¿verdad? Sí. Bueno, Sebastián, cuéntame. Muy bien porque decoran los pasillos del colegio y espero que otros colegios digan lo mismo. Uh -huh. Y así cada uno podrá aportar su granito de arena y seguro algún día se acabará la contaminación. Perfecto. Un gran mensaje el que tenemos eh, con, este, con este proyecto. Bueno, y así veíamos, ¿no? El como ya veo, bueno, el que está en la obra en Pillat así. Pero así no acaba todo. Bueno, Nema preguntar también, así tenim a Juan. Juan, cuéntanos qué tal la, la experiencia. Muy bien, porque estamos reciclando el medio ambiente. Ajá. Bueno, una cosa, yo aquí veo algo que creo que no tiene nada que ver con este con este huerto vertical, rojo, azul. Esto, cuéntanos qué es. Pues bueno, el profe ha traído bote de leche en polvo de su hija Vera Ajá. y pues lo vamos pintado rojo y azul. Ahora falta juntarlo y son como unos bongos. Unos bongos que suenan. ¿Nos podéis hacer una demostración los dos a ver cómo suenan? Adelante. Bueno, bis fantástico. Pues a ritmo del bongo, en Salem, a continuar parlando. de l'hort vertical. Perquè això ja arribarà i tornarem a vindre per a veure què tal, quin és l'ambient. Però ens espera el professor Carlos per a tornar a veure aquesta imatge de l'hort vertical. Bueno, tornem així a l'hort vertical i estem ja amb el responsable de tot este comboi. és el professor Carlos Serrano. Carlos, què tal? Bona vesprada. Bona vesprada, com estàs? Pues encantats de tornar a la visita. Ens vareu cridar, diu Dani, que, que tenim així una altra iniciativa a eh, amb molt de missatge, no? Eh, que és allò interessant i supose que satisfet amb la participació, la implicació que tenen i sobretot el resultat. Molt satisfet, molt orgullós i contentíssim que estigueu altra vegada així sí, en el col·le, que després de l'any passat el projecte Vera fer un altre projecte 2.0 és un orgull, vaig estar pensant tot esto, este estiu, què podríem fer i a superar les expectatives perquè a més de reciclar hem pogut fer Eh, estos es maceteros En els que veuen la evolució De les plantes sí. Veuen com Les parts de les plantes La tija, les fulles, les arrels ah. En el... Estàs dient, ara mateix és en sisami i joli verd, no? Que estem sí. En sisami i joli verd, correcte. Uh -huh. I el que han explicat, un resum, el que han explicat els meus alumnes és que en tot material reciclat, inclús estos ferros que tenien d'estanteries del col·le, sí. tot ha sigut gratuït, cost de cost zero. Uh -huh. És l'important, que no ens han gastat ni un, ni, ni un cèntim han ficat el fil ferro en forma de u, han fet fora de la, a la botella, a l'ampolla, mm -hmm. i han enganxat la primera, després en fil ferros d'un pam, com ha explicat a mi, han enganxat a la segona, i la segona es rega automàticament, perquè com els taps estan foradats, sí. eh, és una xicoteta obra d'art, sí, per una bona idea. Perquè després, a més de material reciclat dels textos, el que passa és es que eh, l'aigua que s'autorriga en les dues plantes cau en aquest recipient i en la cordeta tu tornes a recuperar l'aigua, a reutilitzar l'aigua, sí. i la veritat és que no es perd ni una gota, ah. no es perd ni una gota, ni en bruta. i cada projecte vera eh, hem fet estos, estos 60 i fa este meravellós hort vertical que aconsella molta gent, que o molts col·les o molts llocs o no tenen un, un terreny sí. per fer un hort horitzontal, que en este col·le també ho treballem. Ah però en, d'esta manera en l'hort vertical pots eh, en poc espai tindre plantes en les que anem a disfrutar de l'esmorzar saludable, de saludable dona per a molt este projecte és que després del reciclatge i el muntatge ja veus que és el tema de les plantes, que han plantat bròcoli, sí. han plantat floricol, han plantat eh, freses, enciam, Entonces, això el que farem serà després esmorz, un esmorzar saludable que ah. la importància d'una bona dieta i, i que en poc es pot fer molt. I el sabor que té més potent, aquest tipus de, de, de colors, claro. evidentment. I, I a més, el fet d'estar de, de al costat de l'aula, a l'entrar, a l'eixir, veure com va creixent, eh, molt de temps, quan s'ha posat a, a treballar? Perquè clar cal aprofitar també la temporada clar, que ha de ser. -ho. Clar, això és un altre tema. Van començar el primer trimestre a fer tots els testos, els, els masseteros, i el que vam decidir era plantar després dels Nadals, ja que com ahir eren unes vacances on no es podria regar, ah. van dir, eh, plantarem després dels Nadals i així ells poden eh, disfrutar-se, veure com creix, seguiment, fer el, seguiment, fer el seguiment i saber quines plantes són cada temporada la més idònia per a plantar-ho. Ah, bueno, Això continuarà, després sí. de collir continuarem plantant. Això dir, no serà l'últim hort que feu vertical, no continuant perquè cada temporada pues, doncs vos dona joc a, altres, eh, a, continuar no, plantant. Correcte. No, inclús aquest curs, quan collim aquestes meravelloses plantetes, tornarem a plantar unes altres de la temporada de la primavera. Uh -huh. I hem vist que els xiquets han pogut practicar cada, cada planta, les, el, el seu nom el en, en espanyol, fresas, en valencià, maduixes, en anglès, strawberries, i crec que ha sigut algo molt lúdic i estic molt content uh -huh. i, la veritat, orgullós de poder treballar i fer algo que als xiquets els agrada molt, la veritat. I si sent de la rutina de, de la típica classe, uh -huh. eh, uh -huh. això també ho agraeixen, uh -huh. no? Fer alguna en la pràctica ho agraeixen moltíssim. Ja no estan sempre en el llibre. Uh -huh. Crec que n'hi ha que innovar. És un invent que, la veritat, és que proposa a fer-lo a altres escoles perquè dona per a molt pot jugar en moltes coses, a més, de, a més de les plantes, el tema del reciclat, estalviar aigua, sí. després el de que estava comentant de menjar-me, que té molta il·lusió... Ah. I... I, treballar en equip, que també és important. En o? equip, la unió fa la força, perquè cada alumne més o menys ha fet un, sí. i un no quedaria molt bonic, però si n'hi ha 60, ja queda molt bonic i estem treballant per a omplir més els passadissos d'aquests textos tan bonics. I a ja. més això, pues és una, una graneta, un granet d'arena que posem en allò de respectem el medi ambient, que el planeta està ja demanant socorro i això és un pas més no, que fem. Doncs sí, tot, tota la raó, perquè llança molt de plàstic, ja sí. ens llança molt de menjar, tindríem que des de dalt fer reflexió i, i millorar aquests aspectes que, que tant ajudarien al nostre planeta, clar. Pues, nosaltres bueno, esteu fent des de l'àmbit escolar. Bueno, jo vull que vegan també, és es que dona gust, no? Vore, suposa que sigues en vore la, la maduixa, la fresa, en el seu coloret ja, Eh, suposo que tindran molta gana ja de tirar-li mà. Tenen moltes ganes, dic, espereu-vos una, una miqueta i tranquils que és. ho provarem. Bueno, pues, eh, Carlos, estem així en el passillo, en el corredor, estan els alumnes en l'aula, eh, ens baixem al pati per acabar amb música i ball, no? N'hi ha alguna preparat? Missatges, en, en quant al reciclatge, les tres R's que sempre diguem, reduir, reciclar, reutilitzar, i un xicotet ballet per a donar un poc de xispa sí, sí. i animar i motivar a la gent a que continuen en aquestes feines. Doncs pues, anem al pati, d'ací el Col·legi de de Borja. Ja ens hem baixat al pati, ja veuen, estan ja preparats els alumnes de 6 a ser del Col·legi de de Borja. Tenen tres missatges important, importantíssims, que llançar-nos. Escoltem. Bueno, ja hem vist un aplaudiment, aplaudiu a vosaltres mateixa, ahí veuen. Ahí estan esos visatges, però ara ens falta la música i el ball. Anem a posar el punt i final a este programa dedicat a l'or vertical ecològic eh, que ha fet este, este grup alumnat de 6 C del Col·legi Sant Francesc de Borja. Estan ja, esteu preparats, esteu en el vostre lloc, així és es que que comence la música per a tancar The history that they and when you're gone, I'll tell them no illusions you went you feel that thing about this I'm ready Estan veient el color de la samarreta d'enguany de la cursa de la dona d'este 2023 és el verd. Comencem amb aquests microspais dedicats a la cursa de la dona i anem a fer una informació general per a la seva representació de l'organització de l'equip que organitza la cursa de la dona en Gandia. Lídia Balada, què tal? Hola, bon dia. I has vingut a acompanyar per Andrea Verdeja. Andrea, Mol bona vespre. Hola, buenas. Bueno. Ja s'acosta, 23 d'abril, anem a donar la informació, anirem totes les setmanes, però comencem un poc per les, eh, la data, evidentment. Eh, N'hi ha molt que dir, puls d'inscripció, espreus... Eh, anem a dir, cursa de la dona Gandia, aquesta és la web que està tota la informació, com, com es prepara tot. Bé, bueno, doncs, pues, eh, com dius tu, arrenquem ja amb la 14a edició, aquest any sí que amb moltíssimes ganes, esperem que tota la situació sanitària que ja ha passat, més o menys, eh, ens porte una, una edició plena de, de dones, de ganes de participar i d'emoció, i bé, bueno, començar ja amb les inscripcions, eh, per suposat que s'apunten ja la data, el 23 d'abril les esperem a totes a les 10 i mitja a l'Eixida, a l'Avinguda de les Esclaves, i, i ahir estarem. Perquè per què el color verd? Eh, Vull entre les dues? Sí, veure, és el color que han triat les dones en redes socials, van donar tres opcions i el més votat va ser el verd, entonces el guany ha guanyat el verd. Sí, és perfecte, les dones participants són les que decideixen. Eh, anem a parlant. hi ha diversos punts d'inscripció, està tot en la web, cursa de la dona Gandia, eh, preus, eh, períodes de, de temps per a, per a escriure's... Sí, va començar eh la setmana passada les inscripcions de manera online i ara també en punts físics. Eh, sempre recordem que existeixen punts físics per a inscriure's, que tenen també disponible un pack de mostra de les talles de samarretes, perquè aquest any eh, la samarreta és una miqueta, pues, bueno, ha canviat una miqueta el teixit, és un teixit una miqueta més gustós, una membrana eh, que puga ser més resistent a la possible suor i, i de més, i sí que han canviat el tallatge de les samarretes, per això és molt important que, que al moment de fer la inscripció o miren en la pàgina web, que està per centímetres tant l'ample com el llarg, i si no, en els punts d'inscripció poden provar-se les tallers de samarretes. Ah, hi ha diferents moments i els preus varien, veritat? Exacte, fins al 10 d'abril seran 7 euros, la personalització són 3, com l'any passat, eh, màxim 14 caràcters i després, des de l'11 d'abril al 18 seran 10 euros, pujarem 3 euros el preu de la inscripció eh recorregut, de mar recordar eh quants quilòmetres i la possibilitat de caminar, correr, passejar. Sí. La veritat és que aquesta és una cursa que la gent ja, bueno, tenim el gust de que la gent la conegue ja, que participen xiquetes molt menudes i persones molt majors i al final és una cursa que es pot fer tant caminant, corrent, cada un al seu ritme. Son 5,9 km, que queda molt bé això de dir 5,9, no arriba a 6, o siga que és molt. Que rebaixes. Home, clar. Sí, 5,9 quilòmetres, comença i acaba l'Avinguda de les Esclaves, eh, fem un recorregut el primer quilòmetre per el poble de Benirredrà, amb molta ambientació, música i demés, eh, baixem pel passeu, eh, després arribem a, a la, al carrer de, on estava el Foment, eh, venim a la plaça de l'Escola Pia, carrer Major, plaça de l'Ajuntament, tornem pel passeig, el Prado, el barri del Raval, que també amb els seus veïns sempre estan allí animant i, i ajudant en tot el que faci falta en l'organització i bueno, finalitzar també a l'Avinguda de les Esclaves i res, el que comentem, es pot fer corrents o caminant, cada un al seu ritme. I, i a soles, en família, en amics, eh, en diverses generacions, perquè això és una festa cadascú tria la companyia, la veritat? Exacte, te pots apuntar individualment o te pots apuntar per equips. Els equips que tenim són pues, mare i filla, tia i neboda, dos germanes, tres germanes... Entonces, pues, eh, fer-ho en la teua família, en la teua cunyada, en la teua sogra, pues, sí. es, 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 sempre és millor, no? I te ho passes millor. Es tracta d'això, no? de, de que la gent s'anime, que les dones s'animen i que torne a ser, a esclafir no? la cursa de la dona, perquè cada any se supera el nombre de, de participants. Sí, la veritat és que tenim moltes ganes d'aquesta edició. L'edició passada tornem a donar les gràcies a totes les dones que van participar. Després de dos anys de pandèmia, tenint tot organitzat, va ser, va ser un any costós i esperem que estanyen moltíssimes ganes i sobretot això, que aconseguim el nostre objectiu, que és fomentar l'esport femení, que és que les dones practiquen en esport, i com sempre diem, no sols aixedilles, sinó també en els entrenaments gratuïts que més avant donarem informació. I ja sabem que moltes dones s'estrenen en la cursa de la dona i continuen fent, fent sí, esport. Sí, sí. Acabem, Andrea, Lídia, acabem en este color, este és es el color verd de la samarreta cursa de la dona Gandia i en xarxes socials amb eixe nom eh, podem trobar tota la informació. Arranquem el conte enrere. Moltes gràcies a les dos per arrancar este microespai. A tu, I arrenquem el compte terrere de cara a la cursa de la dona de Gandia.